El Lacrosse Babel s'ha proclamat campió de la 24a edició del torneig Aleví Ciutat d'Ontinyent, després de guanyar a l'Almansa per 4-0. Els alacantins han deixat empremta i han sigut sense dubte el gran nom del torneig. El tercer lloc ha estat per a la ciutat de Xàtiva i la quarta plaça per a l'Intanco d'Elche. El Ciutat d'Ontinyent s'ha convertit un any més en una gran festa de l'esport, oferint una alternativa saludable i divertida a les vacances de Setmana Santa. Un torneig que ja està totalment consolidat al calendari esportiu, tot i disputar-se en ple tram de la temporada. I celebrem la 24a edició del torneig nacional Aleví. Han vingut prous equipos de la contornada, també de fora de la comunitat valenciana, i esperem que tant els xiquets com les famílies gaudisquen d'un bon dia i disfruten del torneig. Ahir vam jugar els tornejos prebenjamins, benjamins i alevins autonòmics, van tindre els nostres equips a tots en semifinals i van poder disputar la final prebenjamí i aleví, quedant-se aquests dos a casa. L'afluència de públic ha sigut tot un èxit, convertint Ontinyent en un autèntic punt de trobada esportiu per a gaudir de la Pascua amb bon ambient i fútbol base. Súper bien porque hace muy buena temperatura y luego el ambiente es, pues la verdad que está genial para los niños porque al final ellos lo que quieren es jugar y divertirse. Sí, perquè moltes voltes les famílies podem anar-se'n fora i demés, però com estem darrere dels xiquets, que sempre anem amunt i avall, pasar un dia així en ells es una alternativa muy buena. Hombre, yo creo que esto es bueno para los niños, ya no por el tema de la competitividad, para que cojan experiencias y aprendan a lo que es, al final competir, pero sanamente como creo que lo están haciendo. Pel que fa als anfitrions, han superat amb solvència la fase de grups i han lluitat de valent en uns quarts de final emocionants davant l'Almansa. El somni s'ha acabat en la tanda de penaltis, però als xiquets de l'esport base Ontinyent no els ha faltat en cap moment l'il·lusió, joc i coratge per competir. Torneig molt xulo de moment perquè hem guanyat els dos. I s'ho passem molt bé que estem en els amics. Que n'hi ha rivals molt difícils, tipus el Villarreal, molt bons, i l'Ibi també juga molt bé. Els verdaders protagonistes han sigut, com no, els xiquets. Estan acostumats a competir cada diumenge, però aquest torneig es viu d'una manera especial. El Ciutat d'Ontinyent és una cita que queda gravada a la memòria dels més menuts. Sí, la veritat que és un dia esperat sempre per l'escola, ja veus l'ambient que n'hi ha. Ahir també va ser un dia magnífic, va eixir tot molt bé, l'organització perfecta, sí que ells van disfrutar i això és el més important, no? I després mirar també, perquè així n'hi ha scoutings que venen d'altres clubs a veure jugadors i sobretot, ja t'he dit, que és un dia entranyable per tots perquè tant els pares dels xiquets com els xiquets disfruten d'una matinal i d'una vesprada de futbol. El Ciutat d'Ontinyent ja és una cita ineludible del futbol base, competitiva, emocionant i plena de valors. Un torneig que emociona, que uneix i que dona sentit a l'esport en Pasqua.